Cada any, Bagà recorda el seu passat més gloriós, l'època tardomedieval sota control dels barons de Pinós i que dels segles XII a XV fan d'aquesta vila la capital dels seus dominis. Les denominades festes de la baronia de Pinós són més que una setmana medieval a l'ús, atès que l'escenari pràcticament intacte del centre històric de Bagà transporta la vila fàcilment 600 anys enrere. En aquest marc té especial rellevància la representació del rescat de les 100 donzelles, l'obra amb què es van obrir els actes de celebració de les festes dissabte passat i que amb més de 100 actors, actrius i figurants mobilitza bona part del poble. L'escenari natural de la plaça Galceran de Pinós fa d'aquesta representació quelcom especial, i és que la identificació del poble amb la llegenda és tal que per la gent de Bagà poder-hi formar part és més que una afició. L'obra, a més, és el vincle d'agermanament entre Bagà i Vilaseca. Cada any es representa de manera alterna a tots dos municipis, tots dos escenaris dels fets que suposadament van passar. Diu la llegenda que l'almirall Galceran de Pinós, senyor de les terres que van des de l'Alt Berguedà fins a la Segarra, comandant en cap de la flota catalana-aragonesa, va caure presoner dels sarraïns durant la batalla per la conquesta d'Almeria l'any 1147. Com era habitual en les guerres medievals, quan un noble queia presoner, els seus captors en demanaven un rescat. En el cas de Galceran, el preu fou, segons la llegenda, de 100.000 doblers d'or, 100 cavalls blancs, 100 vaques prenyades, 100 brocats de fil d'or i 100 donzelles cristianes. Amb penes i treballs es pogués reunir tot el rescat i marxar avall cap a terres sarraïnes. La qüestió és que Galceran i el seu company Sancerni, també captiu dels enemics, van invocar la gràcia de Sant Esteve, que els deslliurà mentre dormien, apareixent tots dos a la platja de Vilaseca, just quan el comboi amb el rescat que baixava des de Bagà arribava a la platja, trobant-se tots junts i tornant cap a Bagà, on s'erigí l'església de Sant Esteve, parròquia que encara avui presideix el centre de la vila. A més del rescat, les festes de la baronia continuen tota la setmana amb diferents actes festius i culturals que culminaran el proper diumenge amb un altre plat fort, la Fira Medieval amb mostra de tallers artesanals i campaments militars de l'època, un espectacle que omplirà de color tots els carrers i carrerons del centre històric de la vila, un espai que manté sense gaires variacions la mateixa estructura que tenia al segle XV.